dia més econòmicament important de la meva vida. I tant, senyora, per això podem anomenar-lo el dia més econòmicament important de la seva vida. Però no em diguis més senyora! Ai, la cultura només arriba a ser reconeguda si darrere hi ha una pàtria que disposa de capitalistes grossos i de grans exèrcits. I el putrefacte del Vargas Llosa, si hagués escrit en senegalès, qui li hagués donat cap premi Nobel? Els literats catalans fan figa a la prepitopausa. Senyor Pla era molt bon mi. Em donava un sostre i de menjar i de dormir. I sempre m'explicava un acudit que deia: si tu em llimpies la casa, jo et limpio el xotxo. Limpios barbarisme! Es diu netejo. Ballar i jugar amb la gravetat. Ballar és una mena de flotació. Pètals de nenúfar, surant les aigües, ingravidesa lunar, bressol. Ballar, braços materns, gòndola, taüt marí. Ho estic aconseguint. Isadora! Ajuda'm! He d'estar bellíssima. M'ha trucat, m'ha dit que hi vagi. Què et sembla aquest vestit? Oh, quins nervis! És la meva oportunitat de tornar amb ell. M'ho jugo tot a una sola carta, a un sol cop de cup. Ajuda'm a acordar-me el vestit. Espera, treu-te els guants. Deus fer olor de cuina, de lleixiu, de mantega, de detergent, d'orina. Deixa'm olorar-te les mans. Antígona deixa l'antiga Grècia i ve a manifestar-se a l'Atenes convulsa del segle XXI. La companyia Motus fa reviure aquest clàssic i el converteix en un paradigma. L'heroisme d'Antígona segueix viu en els joves d'avui. Les partitures del mestre del tango també tenen un espai al Festival Grec d'aquest any. Juan José Mussolini interpretarà amb el seu bandoneó i amb acompanyament orquestral els grans temes d'Astor Piazzolla. Qui ho deia, això? Freud? Aquesta obra de Victoria Spunsberg es qüestiona què vol dir realment tenir poder. Ho descobrirem a través de dos personatges masculins, un que es considera triomfador i un altre que es considera un desafortunat artista. Tothom ho coneix com a Walter. Sí. En aquest espectacle de circ, els acròbates tenen tendència a convertir-se en torres humanes. D'aquesta manera, la companyia XY crea un univers divertit i poètic, tot capgirant el concepte de circ. La companyia Motus segueix reflexionant al voltant del clàssic de Sòfocles, Antígona, aquesta vegada amb la intenció de concebre un teatre que proposi una acció per analitzar el sentiment d'impotència que aquesta genera en nosaltres. Puc preguntar-li què ha escrit amb aquest bolígraf? No res, és una idea per un sermó. N'hi ha vingut una? Sí, en tinc constantment. Quina sort. Se me'n van del cap i per això m'ho apunto. I quina és la idea? La intolerància. Un grup que, malgrat l'èxit aclaparador dels seus darrers treballs, no ha deixat enrere el seu estil fresc i quotidià. Així són els Amics de les Arts, que trepitjaran l'escenari del Teatre Grec per presentar-hi el seu últim treball, Espècies per catalogar. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.